el derecho de vivir. Poeta Ho Chi Minh que golpea de Vietnam a toda la humanidad. Ningún cañón borrará el surco de tu arrozal. El derecho de vivir en paz. La moció en si és una moció senzilla. En el Parc Natural del Garraf no és ara exclusivament, però sí que ara continua passant que hi ha pràctiques militars dins el Parc Natural. Pràctiques militars que, a més, bastantes vegades s'apropen, es realitzen bastant a prop de llocs lúdics, de masies i cases de colònies on hi ha presència d'infants. El tema del militarisme és una qüestió del passat i fomentar totes aquestes pràctiques i aquestes visualitzacions entenem que no corresponen en els temps que vivim. En veritat, nosaltres proposem en el país que volem construir nou un país desmilitaritzat completament i que entenem que les relacions humanes no passen per l'opressió dels exèrcits ni la defensa per les armes de les voluntats i de les relacions humanes. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes declari el Parc Natural, com a mínim la part que estigui dins del seu terme, lliure de pràctiques i exercicis militars, que ho faci públic als seus mitjans de comunicació i a la web municipal, si aquesta moció s'aprovi, i que insti a la gent que està més o menys gestionant o que porta diferents tipus de gestió d'aquest espai, com pot ser la Diputació, com pot ser la Generalitat, o com pot ser el Consell Comarcal o els propis ajuntaments afectats, que no donguin permís per la realització d'aquestes activitats. Ajuntaments inclosos, perquè... La luna es una explosión que funde todo el clamor, el derecho de vivir en paz. Com a pràctiques o exercicis militars, que algun militar amb el seu xandall faci exercici amb el radar de navegació aèria que hi ha al terme municipal de Begues, que sí que pertany a l'exèrcit de l'aire, doncs vale. O si algú passejant pel parc natural ha vist una cabra i ha pensat que darrere venia un terç de la legió, vale. O si algú passejant pel parc en bicicleta ha passat per... Gràcies. Senyor Fran-Perona, sisplau. Està divertida. Sí, em repetiré una mica perquè anava una mica per el que ha comentat el Raül, però també hem fet la consulta a la Diputació i ens han dit que no hi ha cap, que no es fan des de fa dècades. Sisplau, està parlant un regidor, sisplau, podem atendre. Que des de fa dècades que no es fan maniobres al Parc Natural del Garraf. I com hem insistit perquè vam veure aquesta moció, doncs indagant ens hem enterat que sembla ser que un grup de 300 persones van anar a una finca privada a jugar al paintball. I vam estar... I per tant, i amb la voluntat de votar a favor, perquè volem votar a favor, sí que demanaríem, ja que no ha sigut contrastada aquesta moció correctament, on comença, atès que l'exèrcit s'està realitzant pràctiques i exercicis militars, això treure-ho, el segon paràgraf, atès que les maniobres que es fan al voltant, això treure-ho, perquè tampoc és correcte, i atès que no volem al parc que es converteixi, tampoc és que no s'estan fent pràctiques, i finalment a la part dispositiva posar instar la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal del Garraf que no autoritzi pràctiques, no més, perquè no s'han fet des de fa dècades, pràctiques militars dintre del terme del Parc Natural del Garraf. Que en aquest cas no ha hagut cap autorització per pràctiques militars, etc., ni ho fan. En tot cas, si es dona que algú és militar i fa entrenament amb xandall, és això. Ara, una altra cosa són figures
d'aquest tipus, que fan paintball o no sé com es diu exactament, i per tant van vestits d'una determinada manera amb uns armaments que no són de veritat i que el que disparen són boles de plàstic o de pintura o el que sigui. Ho sento, no podrem votar, diguem-ne, temes que no estan contrastats. Bizitzeko bideak Avui mateix us enviaré les fotos, no són paintballs, són CENMES, i són un regiment de CENMES. El mes de maig del 2018, fa menys d'un mes, al costat de Can Grau, una casa de colònies que hi ha al mig del Parc del Garraf, al municipi d'Olivella, i s'estan fent, i són habituals, no és la primera vegada que es fan, aquest cop els van fotografiar i s'ha presentat una moció que es presentarà en els diferents municipis del Garraf. No banalitzem amb cabres, no banalitzem amb paintballs, no banalitzem amb les situacions. Hi ha destacaments militars en el Parc del Garraf que s'han vist i s'han visualitzat en més d'una ocasió i que en aquest mes de maig estan fotografiats. Són uns quants i van armats amb metralletes. Veureu les fotos frontals que vulgueu. En qualsevol cas, no retirarem ni una coma de la moció. És molt possible que la Diputació o el Parc Natural ni la Diputació en sàpiguen res d'aquests moviments militars. Ara ja els he enviat les fotografies. Ara, apel·lar contra aquesta moció pel tema de ficar en qüestió si hi ha hagut o no hi ha hagut maniobres militars allà. Quan nosaltres presentem la moció no la presentem perquè sí, sinó que la presentem perquè hi ha hagut veïns que estaven acollonits d'anar al Parc Natural, no sé si és perquè hi havia 300 energúmens disfressats de militars amb escopetes tirant-se tiros entre ells, o si és perquè eren militars de veritat. Però en qualsevol cas, i en les dues ocasions, és perquè entenem que s'ha de treure aquestes pràctiques. I si veiessis el fons de la moció, en comptes d'anar volent fer burleta de l'acció, si volguessis entrar al fons, el que es diu és declarar el Parc Natural del Garraf lliure de pràctiques i exercicis militars, ja tant siguin per l'exèrcit com siguin per persones que fan apologisme del militarisme i del bel·licisme en aquest país, i en un espai que entenem que és un espai de tots, que és un espai protegit i que és un espai principalment d'oci, que és per ficar en valor el Parc Natural, i suposo que ningú, com a mínim d'altres, no és per ficar en valor el gran exèrcit de l'estat espanyol ni les pràctiques militars que es puguin realitzar allà dins, tant siguin per militars en actiu com militars en passiu o com siguin amb gent que fa apologisme del militarisme en el Parc Natural del Garraf. S'han fet des de fa dècades pràctiques militars dintre del terme del Parc Natural del Garraf. La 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 la